de l'assemblea d'indignats, entenem que no és personal sinó que és tota l'assemblea. Hem llegit un manifest, us agrairem que ens feu arribar. De totes maneres, en aquest manifest que primer heu dit que sou apartidistes, que no, això ningú mai ha entrat a valorar si ho sou o no ho sou, o sigui, que cada sou sigui el que vulgui, grups en col·lectiu i individualment, aquí no hi entrarem. En el manifest, el manifest l'heu fet abans d'escoltar totes les intervencions i no heu tingut gens en compte, diguem, tot el que hem dit a les intervencions. Teniu tot el dret de fer-ho perquè és el manifest que portàveu preparat, però repetir tot el que hem dit prèviament a la intervenció ens sembla una mica exagerat. Crec que no cal. No cal que repeteixis, eh? De totes maneres, entenc que podeu recuperar el mateix que hem dit en la resposta i ho podeu interpretar com a resposta al vostre manifest. I si hi ha alguna cosa concreta, per exemple, al web, heu parlat de poca transparència, ja us hem comentat abans el criteri que fem servir, que podeu estar en desacord absolutament, que no és un diari digital. D'altra banda, sabeu perfectament que el Departament de Premsa i Comunicació es posa en contacte amb vosaltres per tenir notícies tant per la ràdio com per la revista que s'està preparant i per tant entenem que això té resposta. Compartim el vostre criteri respecte a la desproporció dels antiavalots que hi havia allà, però us fem saber que no tenim res a veure. Sí, en el fet que vingui el senyor Felip Puig, tota la responsabilitat assumida, com a criteri que hem decidit triar, encertadament o no, però no en el desplegament d'antiavalots que decideixi fer el cos de seguretat del conseller. Aquí què passa? El conseller té una agenda. En el moment que en aquesta agenda li surt un acte, no hi ha desplegament d'antiavalots, hi ha el desplegament de Mossos que toca. Hi ha un moment concret que, amb bon criteri, diguéssim, vosaltres feu saber públicament que hi haurà una manifestació a la mateixa hora, diguem, i per tant convoqueu a la ciutadania amb uns cartells penjats al carrer i per tant públicament feu saber que hi haurà una manifestació. És en aquest moment que s'activa un sistema de protecció del conseller, diguem, que no té res a veure absolutament amb l'Ajuntament. L'Ajuntament estem absolutament igual de sorpresos, diguéssim, quan passem pel carrer i veiem tres furgons que ens espanta fins i tot a nosaltres. Sí que és cert que les autoritats o l'equip de govern, o com vulgueu dir-ho, entrem a dintre de l'acte i a partir d'aquell moment no veiem el que passa fora. Això és cert. I per tant nosaltres sí que és veritat que observem que és exagerat el sistema que han muntat per la gent que s'està manifestant, i això no només ho constatem, sinó que a més, per cert, jo mateixa, i sempre posava el virgula, m'acosto a la manifestació i saludo a gent, amics, que tinc allà manifestant-se, perquè entenem que una cosa no té res a veure amb l'altra i respecten des del primer moment, només faltaria la vostra llibertat de manifestar-vos democràticament. Compartim la proporció. El tema de hi ha inculpats que no s'han identificat, n'hi ha 4 inculpats, un inculpat lliure el DNI perquè li demanen i 3 no. Nosaltres ens hem reunit amb els inculpats, ens hem interessat pel tema, evidentment els hem ofert tot el suport en el sentit d'aquesta mediació en tot el que ens suposa els tràmits que hauran d'aguantar i la pressió per la que hauran d'aguantar a partir d'ara si això prospera. En aquesta reunió les 4 persones imputades ens expliquen el cas, ens ensenyen la denúncia, una d'elles encara no la té en paper, per tant nosaltres som plenament conscients de tots els fets que estan denunciats, parlem amb ells. En aquest moment la preocupació que tenen almenys 2 persones que no estaven a la manifestació, que diuen just al davant i que estaven prenent un cafè a la veu, senten els crits i preocupats, se'n van a veure què passa i s'incorporen a la manifestació també amb un neguit social similar, diguéssim. Aquestes persones tenen una gran preocupació perquè sense haver donat, i un dels altres dos, sense haver donat les seves dades, resulta que reben la denúncia directament. I es pensen o tenen por que hi hagi algú que ho hagi dit, que no sé què. Nosaltres hem fet totes les preguntes corresponents, tal com els vam assegurar ells que faríem, i això és simplement perquè, com he dit abans, en el dispositiu de Mossos que planteja aquesta seguretat, ja com a cosa habitual en aquestes mogudes, fan la gravació en previsió dels fets i, per tant,
amb la gravació de tot el que passa des del primer moment fins al final, que nosaltres no hi hem tingut accés, evidentment, i que suposo que ells això ho utilitzen per denunciar o no, o per prendre, o sigui, com a dada per identificar la gent, evidentment, els recursos tècnics que tenen els Mossos d'Esquadra, i imagino que encara més els arqueòlegs, és a través de la imatge detecten fins i tot, diria, la talla de... Utilitzen, saben tot. Per això no és un tema que nosaltres tinguem cap mena de responsabilitat, ni que entrem, ni sortim, ni sabem, ni deixem de saber. Ho hem fet, jo ho vaig saber a partir del moment que ens reunim amb els quatre inculpats i comencem a investigar. D'acord? Per tant, aquestes quatre persones ningú els xiva, ningú els delata, ningú res. Simplement, en un vídeo, saben perfectament qui són. Aquest vídeo és el que vosaltres podeu estar tranquils, perquè amb aquestes imatges ja es veu que no hi ha hagut res més que el que esteu dient. Si jo no he vist aquest vídeo, però interpreto el que esteu dient, que tots podem estar tranquils, diguéssim, amb aquest vídeo. Que no hi haurà... Ara bé, que la desproporció de Mossos, i això ho hem dit al començament, que la desproporció de Mossos fa una pressió davant de la gent que està manifestant-se i que provoca reaccions i que no es poden controlar l'entrada i que et trobes allà en el fregado i actues com actues. Bueno, clar, això és el que s'haurà de determinar, quina és l'abast de la reacció. No és el mateix reaccionar cridant, empenyent o no sé què, o reaccionar de qualsevol altra manera. Per tant, això nosaltres, repeteixo, no entrem ni sortim. No podem prendre el compromís de posicionar-nos a favor o en contra d'un tema que nosaltres ni hem vist ni estàvem allà. Una altra cosa és que prenem el compromís, com a equip de govern, d'acompanyar aquestes quatre persones en el procés. Evidentment, només faltaria, com vam fer des de l'oposició, amb els sis imputats que van haver d'anar a judici gràcies a la denúncia del Partit Socialista i el PP, igual, de la mateixa manera. Igual, de la mateixa manera. Només faltaria, per això ja ens hi hem reunit i per això ja hem iniciat totes les consultes i tot el que haguem de fer. I per cert, tenim les portes obertes per qualsevol dubte, per qualsevol reunió que vulgueu per aquest tema. Més fort, per cert, una cosa que no he dit i que també heu de tenir molt clara, tots els que estem aquí conscients del lloc on som, o alguns dels que estem aquí conscients del lloc on som, vam caminar de l'Ateneu, jo almenys vaig caminar de l'Ateneu a l'Ajuntament amb una persona indignadíssima que m'estava insultant tota l'estona allò al costat. Això a mi em va passar, però jo soc plenament conscient que aquestes coses passen en una manifestació. Poden passar. I em toca... Perdona, una persona de l'Assemblea està segura? Sí, sí. Val. Però bé, no passa res, no té per què ser tota l'Assemblea que decidís fer allò. Algú, lliurement, va decidir fer això i no passa res. Jo ho assumeixo perquè em toca un pitriga i ja està, no passa res. Però amb això que us estic dient, us estic dient que la manera d'interpretar les coses és molt subjectiva i que les coses quan passen, passen i s'han d'analitzar molts factors. Un d'ells és el dispositiu exagerat dels antiavalots i amb això us donem tota la raó. D'acord? Més coses, les urgències que esteu dient, nosaltres ens hem manifestat, hem fet el que creiem que podem fer. És cert que no estem abandonant una lluita contra les retallades, és cert, perquè és que el dia a dia no ens ho permet. Si ens volem dedicar a governar el poble i a gestionar el que tenim al dia a dia, hi ha coses que no depenen de nosaltres, que som incapaços d'assumir-les, i com és abandonar una reivindicació d'aquest tipus. Ara bé, estem treballant des del punt de vista que podem treballar. Torno a recordar el mateix argument, les retallades en sanitat i en ensenyament no les estem provocant nosaltres. Què faríem en una situació ideal? Doncs aportaríem prou dotació econòmica per poder solventar aquest servei i poder-lo oferir des de l'Ajuntament, però no podem fer-ho. No podem fer-ho encara que fem jocs de mans malalts i deixem de fer això i deixem de fer allò. No es pot... Primera, que el servei mateix no t'ho permet, diguem, compartir aquesta... I després que no es pot assumir. Que estem d'acord que les retallades són inadmissibles en alguns casos? Alguns d'aquí ho hem manifestat. Estem d'acord? És la situació que ens toca patir i és la situació en la qual nosaltres hem d'aconseguir que tot sigui el màxim de social i ben repartit el màxim possible, i sí, compartim la mateixa desesperació. El servei d'urgències hi és, 24 hores.
hi és. El que no hi és el servei d'urgències domicili, això és cert. I el que no hi ha són serveis concrets d'urgències. Malauradament, fa 4 dies hi vaig haver d'anar a hores intempestives i hi és. Ara, és veritat que s'han anat retallant coses, igual a l'educació que a la sanitat.